El seguiment de la vaga en l'ensenyament convocada per aquest dimecres sembla tenir menys incidència que en les anteriors la setmana passada. Segons dades del Departament d'Educació, al Vallès Occidental el seguiment de la vaga ha estat del 4,74% als centres públics i del doble el 10% als concertats. En aquesta ocasió, l'aturada en l'ensenyament venia motivada per la sentència que obliga escoles i instituts a impartir el 25% de l'horari lectiu en castellà. En centres amb alumnat castellanoparlant, com l'Institut Les Aimerigues, veuen la sentència com un fre per l'aprenentatge en català. És una llei que els afecta plenament. Pensem que ja no és tant quina realitat vivim els professorat nosaltres, sinó és pensant única i exclusivament en l'alumnat, que ells són els principals perjudicats d'això. És una llengua, el català, que està en perill, però és que segons quina situació doncs encara s'ha de reforçar molt més. Si hi ha una llei que va en contra d'un sistema que ha funcionat fins avui en dia, el que s'ha de fer és desobeir. Si no, el que no es pot és un jutge no pot dir com s'ha de fer una classe o com no s'ha de fer una classe o quina és la situació del català, i molt més des de fora de la comunitat catalana. L'Assemblea de Docents de les Aimerigues considera que el govern hauria de desobeir la sentència del 25% en castellà per defensar el model d'immersió lingüística. Els sindicats han convocat dos dies més de vaga la setmana que ve en desacord amb el nou decret de currículums, la manca d'inversions i recolzament per part del govern i l'aplicació del nou calendari escolar. Fars de la desprotecció que pateixen, els docents demanen la dimissió del conseller Josep González Cambray.